Estem en un moment delicat perquè hi ha hagut una baixada molt moderada de l'afiliació, molt menys que l'increment que hi ha hagut de l'atur, però en tot cas una baixada de l'afiliació. El 70% del pressupost del sindicat és i ve de la quota dels afiliats i les afiliades. Hem tingut una baixada de la quantitat que paguen algunes persones per la quota d'afiliació sindical. Hi ha gent que amb raó de la seva situació contractual doncs, ha demanat una reducció de quota i això doncs, ha mermat els ingressos del sindicat. I en aquest sentit, a més, avui aprovarem que aquelles persones que estan aturades, que no perceben cap mena de subsidi per desocupació, doncs puguin no pagar quota sindical. I això l'hauríem de veure compensat perquè aquelles persones doncs, que tenen un sou més alt, que en alguns casos es reclamen pagar més, a mi m'he trobat amb gent que m'ha reclamat pagar més, o aquelles persones doncs, que tenen una situació que les permet contribuir a enfortir el sindicat amb més recursos, doncs ho pugui fer. I és això, en aquest sentit, que aprovarem una quota voluntària per a aquelles persones doncs, que es vulguin adherir i que puguin donar més suport econòmic al sindicat. És bastant evident que el diàleg amb la sindicat no va en bona direcció. Hem abandonat el Pacte Nacional per la Salut, perquè no va en la direcció que creiem que és l'adequada, no serveix per recuperar retallades i el que vol és consolidar un sistema que al nostre parer, i crec que al parer de la majoria dels ciutadans i de les ciutadanes, no cobreix els mínims necessaris. No? En relació al govern de la Generalitat, l'únic pacte que queda obert és l'acord estratègic, que veurem en les properes setmanes doncs, si es pot acabar concretant doncs, amb acord amb temes com la llei del SOC o com la pròpia llei de formació professional i sobretot d'iniciatives per crear ocupació. Però tenim un desacord d'una gran profunditat amb el govern de la Generalitat en relació a les polítiques però que fa referència als empleats públics, i jo vull denunciar també de manera clara el compliment per part del propi govern d'alguns acords assolits amb les organitzacions sindicals. El que està passant, per exemple, a TV3 no tindria de passar, perquè hi ha un acord que obliga al govern de la Generalitat que, en comptes de despenjar-se amb la no aplicació del conveni col·lectiu de TV3, hauria d'entrar en un procés de mediació i d'arbitratge que el govern de la Generalitat doncs, ha obviat. En aquest sentit, no és fàcil poder mantenir taules de diàleg obert i possibilitats d'acord.